Vicky. Pero espera que les pongan el... Estem menjant un okonomiyaki. Sí, l'estan preparant, una especial de la casa. Vols fer un vídeo? Sí. El vídeo. La cuinera. I un cop ja fet. Ara amb això quedarem ben dits, eh? Ens ho estan fent ben spicy. Cebollino. Això és un negoci a Barcelona. Va, crideu, què soparem? Okonomiyaki, okonomiyaki, okonomiyaki. Mar i muntanya. Fish food i bacon. Sí, però allà tenen els... Aquests són els soba i nosaltres hem demanat noodles, no? No, jo he demanat. Ella ha demanat soba. No. Yo necesito que vas a acabar todo, ¿eh?